Això de tenir fills no és tan fàcil com sembla. Un matrimoni va trigar molt en tenir fills. Finalment, de tant desitjar-ho, van tenir 2 fills bessons, en No i el Bar. Ara us explicarem la història d'aquests 2 bessons. Ah, quins nens més bonics! Però només n'hi ha un problema, que estan buits per dins, diu el metge. Cap problema, ja els omplirem. I així el matrimoni va omplir els seus fills d'alegria i de felicitat. I era tanta i tanta i tanta felicitat que es van decidir fer-se pallassos. Anaven pels pobles i ciutats, la gent s'ho passava tan bé que omplien els germans de monedes. Un dia, un empresari era tan important que va construir un circ. I en No i en Bar, amb el seu circ, van viatjar per tot el món. Els 2 germans van decidir actuar en una ciutat amenaçada de guerra. El dia de la primera actuació, uns avions van començar a tirar bombes. La guerra havia començat. Una de les bombes va caure damunt del circ, fent volar tot pels aires. Tot eren flames i fum. Els riures es van convertir a plors i crits. En No i en Bar van ser rescatats per la Creu Roja Internacional i ens van emportar un tros de roba cremat del seu circ. Ja no ho podien fer riure. Ara el que tenien per dintre era tristesa. De la cara dels espectadors sortia una llàgrima que s'endurien com el vidre i es quedava immòbil sobre les galtes. Aleshores ja no podien recollir monedes. Ara el que recollien eren llàgrimes dels espectadors. Les ficaven dins del sac de la roba del circ. Aleshores, la guerra va acabar i els germans van decidir penjar una a una les llàgrimes que havien recollit durant les actuacions. El sol il·luminava les llàgrimes creant un ambient de llum i de pau. A partir d'aquell dia, els germans van recuperar l'alegria i les seves actuacions van provocar als espectadors llàgrimes de felicitat.